Productes ecològics i de quilòmetre zero com aquests han omplert aquest dissabte a la plaça de la Corona de Granollers. En total, 12 parades de productes frescos de proximitat de Granollers, Palou, Caldes de Montbui i d'altres comarques com el Maresme, Osona o Baix Ebre. Pagesos i productors coincideixen en que la pandèmia de la Covid-19 ha afavorit que els consumidors prenguin consciència sobre la importància de comprar productes de proximitat. Durant el confinament vam trobar molta gent que al no poder anar a comprar fora del radi, diguéssim, d'on viuen, trobàvem que venia més gent del voltant. Ens hem vist afavorits, vale, durant el període de confinament. El que passa que quan ja ha acabat el confinament, doncs tothom ha tornat a la seva normalitat, que és anar al supermercat, i s'han oblidat del petit productor de proximitat. La resposta de la gent, la veritat, hem tingut sort d'ells, que ens han ajudat moltíssim. Han vingut a nosaltres a comprar-nos, m'entens? Perquè els petits productors, amb els tiburons, com dic jo, costa molt, molt, de lluitar sempre dia a dia. Si bé és cert que el període de vacances ha fet baixar el nombre de visitants al mercat del dissabte, els paradistes confien en que es continuïn consumint productes de proximitat. Afavorim el medi ambient, hi ha menys, saps? Són coses de prop, no han tingut un impacte ambiental tan dolent com si venen de molt més lluny. Bé, té totes les avantatges per a mi, i és més bo. Perquè tinc molta confiança, perquè és de la terra, perquè són persones conegudes. Tenen més bon sabor i ajudo també al petit comerciant i jo crec que és pel sabor també, per els nutrients que té. Els compradors que aquest dissabte s'han apropat al mercat han hagut de complir amb estrictes mesures de seguretat. Ús obligatori de mascaretes, mantenir la distància interpersonal d'un metre i mig, pagar amb targeta bancària, si és possible, i la prohibició pels clients de tocar els productes alimentaris. Ara els paradistes esperen que s'acabi la temporada de vacances perquè el mercat torni a reprendre el seu ritme habitual.